som l'Institut Montbui i en aquest vídeo us explicarem el treball que hem fet en l'optativa de TIC. Aquest treball que hem fet en anglès consistia en crear una aplicació amb la finalitat de conèixer els diferents ecosistemes que podem trobar al nostre poble. En el projecte participen 3 matèries: TIC, Educació Física i l'optativa de Biologia. Cadascuna ha sigut responsable d'una part del treball. TIC en la creació de l'aplicació, Biologia per la creació de les preguntes i, per últim, Educació Física, en la qual es durà a terme el reclutament. Abans de començar el projecte en si, vam haver d'entendre com realitzar diferents tasques amb l'aplicació de Pinventor, perquè vam fer una sèrie de tasques on apreníem a utilitzar correctament les eines que ens oferia l'aplicació. Algunes d'aquestes tasques eren per aprendre les eines bàsiques com l'accelerometre o els diversos sensors. Després ens vam dividir en 4 grups i vam començar l'esborrany de l'aplicació. Després, cada grup va fer una part del treball, per tal de repartir-nos la feina. Un grup era responsable del GPS, altre del temporitzador, altre de les preguntes i altre de la presentació. Per últim, vam posar tot en comú per finalitzar l'aplicació. L'experiència en aquest treball ha estat molt positiva, ja que hem tractat molts temes i hem après moltes coses sobre la programació i el disseny d'una aplicació. A més, cadascun dels altres hem aportat les nostres habilitats per dur a terme la nostra aplicació. Aquest magnífic projecte ha comportat que la nostra aplicació sigui excel·lent. Moltes gràcies per escoltar.